La plantilla de Frigo ha tornat a fer una aturada de la producció i ha sortit al carrer per mostrar el seu desacord a l'expedient de regulació d'ocupació que afecta al total d'empleats. Prop de 200 treballadors han sortit des de la fàbrica al barri del Poble Nou i han marxat fins al centre comercial Glòries. Els manifestants han continuat la seva protesta tallant la diagonal i s'han concentrat a la porta de la fàbrica. El 80% de la plantilla està formada per dones, majoritàriament d'entre 45 i 55 anys, com és el cas de la Mari Carmen, que porta des dels anys 70 treballant a Frigo. Trabajamos a tope y hemos trabajado siempre a tope. Yo llevo allí muchos años y siempre hemos trabajado al máximo y procurando sacar el máximo de producción. L'expedient de regulació no afecta tots els treballadors de la mateixa manera i és que hi ha part de la plantilla que està contractada com a temporers. La problemàtica que té molta gent és que hi ha gent que es quedarà a l'atur i sí cobrarà l'atur, però hi ha molta gent que no la cobrarà perquè només fem 7 mesos cada any. El comitè d'empreses ha reunit aquest matí amb els representants d'Unilever, multinacional propietària de la fàbrica, sense arribar a cap acord. Els treballadors consideren que l'expedient de regulació no està justificat i que la decisió de l'empresa respon a altres interessos. Trajeron una poca de documentación, pero insuficiente, bajo nuestro punto de vista. Es que no pueden justificar un tema económico porque no existe. La fàbrica de Frigo del Poble Nou és l'única que la multinacional manté a Espanya després que tanqués la de Madrid. La propera reunió de mediació tindrà lloc dijous 30 d'octubre.